Hop, ho hem anunciat en xarxes, tampoc havíem pegat massa bombo, però bueno, és que havíem d'anunciar moltes coses avui i tenim... Què tenim avui? Doncs avui ens visita un streamer d'aquí, de la nostra terra, de Lleida, no? El bo d'en Salantman, que a més l'hem tingut també veient algun game d'avui, que m'he passat pel seu streaming i l'he vist allí mirant-nos a nosaltres, així que ve a tope. I bueno, justament ara que ja el tenim aquí en imatge, benvingut aquí al canal de GameSports Lleida, Salman. Moltes gràcies, tio. Bueno, a veure, lo primer, i no m'agrada començar així, però és Saiyan, no passa res. Saiyan, vale, perdó. Però bueno, Saiyan. Cap problema. Moltes gràcies per la invitació i un plaer, tio. De veritat que és un... No sé, és un plaer poder participar en algo que sigui d'aquí de la Terra. I des de que m'ho van dir, doncs em va fer molta il·lusió i jo des del primer moment vaig dir, hòstia, doncs sí, genial. Mm-hmm. Perquè després parlarem una mica d'això que ens comentes, però per donar 5 cèntims a la gent que no et conegui, que no crec que sigui molta, perquè la veritat és que bueno, ets una persona amb bastant renom, almenys en l'escena de League of Legends a nivell nacional. Qui és Saiyanman? Presenta't tu una mica aquí. Qui ets? No, soc un xaval d'aquí de Lleida que porta molts anys fent stream. Vaig començar ja fa anys, el típic que pues, no li dones molta importància i vaig anar creixent poquet a poquet. Vaig fer de tot, però sempre vaig tenir el LOL com a més o menys contingut molt habitual. I ara, des de fa 2-3 anys, vaig començar a dir, hòstia, doncs el LOL sempre m'ha agradat moltíssim i m'agradaria intentar ser bo i ser decent i poder ensenyar a la gent. I doncs, bueno, vaig començar a jugar, vaig tornar a jugar a tope. I em vaig enganxar a jugar a Urgot, no sé per què, perquè molta gent em pregunta, hosti, què li trobes? I no ho sé, simplement és com, no sé, la carrera que t'agrada o la parella amb la que surts, doncs no, tampoc, o sigui, t'agrada tot el que té. I doncs simplement, doncs, bueno, després d'un munt de temps, doncs segueixo allí. Sí que l'any passat va ser potser el boom més gran que vaig ser així de repercussió, que va ser quan vaig participar al Solo Q Challenge. I res, doncs soc el OTP Urgot de Lleida, o sigui... Pel que estàs dient, el League of Legends és una mica la teva passió, però quan i per quin motiu et van començar a agradar els videojocs? Ostres, doncs, bueno, jo al principi, ara farà, pues, no sé, 12 anys o així, abans de començar a tocar League of Legends, era el típic niño rata així de FIFA, Call of Duty i, o sigui, full play. Mai havia tocat un ordinador i pues, bueno, gràcies a un company que em va ensenyar LOL, doncs em vaig començar a aficionar als videojocs d'ordinador i és quan ja vaig començar doncs, a viciar-me més amb aquesta plataforma, però abans, des de sempre que va arribar a casa la primera PlayStation 1, ja que era molt petit, doncs, bueno, des de llavors que vaig veure que això era el meu, que era el que m'agradava i el que m'encantava. Mm-hmm. Bueno, ho has comentat una mica, estàs lligat amb el món dels esports, bueno, Solo Q Challenge, també amb el LOL, etc. Com veus, sí que els esports a nivell nacional, a Espanya i ja sobre internacional ja no parlem, que tenen un nivell molt, molt gran, però com veus tu l'ecosistema d'esports a Catalunya? Què en penses d'aquest món en català? Bueno, és un ecosistema que està molt bé i està creixent sense parar, no? Vull dir, jo tinc amics des de l'Alec, com el Yoya o Razor, que, pues, bueno, ara viuen i són, diguem, molt afortunats i a la vegada guanyen moltíssims diners i també repercuteix cada vegada les lligues més petites o que estan just a sota, no? La LVP, pues, sabem que des de que va entrar Ibai, pues, va pegar un boom amb tants equips grans com és l'Academy de Fnatic o tal, i indirectament pues, volies que no repercuteix a les conseqüents, que són pues, segona divisió, el circuit d'Ormenta, i veure que hi ha un projecte de la societat catalana, doncs la veritat és que il·lusiona moltíssim i crec que és una gran oportunitat i és algo que es té que apoyar sí o sí perquè és el futur. Al final, no sé si per lligues universitàries o per lligues escolars, el que sigui, acabaran sortint i jo crec que, bueno, jo pensava que passaria una mica com a Nord-Amèrica amb el tema de les universitats i el futbol americà, que moltes vegades és el salt a la lliga professional. Crec que encara hi ha una porta allí molt, molt potent de possibilitat que passi cap a aquell cantó o simplement pues, clubs independents, no? Que per aquests cantons, pues, bueno, com la UCAM que va ser absorbida Team Penguins, pues, bueno, crec que està molt bé, pinta molt bé el futur i bueno, al final el que els importa als inversors, que són els diners, ja es veu que donen molts diners i avui en dia pues, és el que mana, no? Sí, la veritat que els diners doncs, mouen
el món dels esports no ens agradi o no, al final és Sí. així. Has parlat d'equips molt grans, d'universitats i aquestes coses. Creus que, per tant, en els nuclis universitaris pot estar una mica els futurs jugadors d'esports i que sorgeixi aquí una mica aquest vincle? Que debutin Sí, com... sí. Sincerament crec que sí, perquè la lliga universitària tinc diversos coneguts o amics que juguen pues, des de Cartamenio o Wicker o un xaval que es diu Winnie que estan vinculats a equips d'universitaris i ja hi ha un circuit, ja hi ha una lliga competitiva on hi tenen la seva cabuda i a poc van creixent, no? I és on també es pot veure pues, noves promeses, és on poden evolucionar, que moltes vegades la gent, pues, bueno, es queixen, no? De, ostres, aquestes partides potser no tenen el nivell que algú espera, no? Perquè idealitzen potser moltíssim el nivell d'algú que és challenger que potser mai ha competit i pues, bueno, aquest és el circuit perfecte, és l'oportunitat perfecta per començar a sentir i experimentar composicions i formes de treball molt més organitzades que al principi, pues, bueno, tens que cagar una mica a sobre, no? Però si no, mai podràs arribar a una lliga competitiva com Déu mane i saber com es té que jugar, i saber com es té que rotar, saber com es té que preparar una zona de drac o de Nashor, que jo, per exemple, pues, bueno, sóc molt aficionat al competitiu, però idea en si per ficar-me a parlar amb jugadors professionals, pues tampoc en tinc tanta, no? I parlant una mica això perquè, bueno, anem-ho a dir ja, sí que ho hem parlat així amb una mica per sobre, però a partir d'ara estaràs amb nosaltres ajudant-nos, donant-nos un cop de mà i, bueno, ajudant-nos, sí, estan amb nosaltres i formant part d'Esports Lleida com a càster, o sigui, aquí està la bomba, la notícia que també deia, Exclusiva, per exclusiva. Targets i, bueno, què et sembla això? Que parla'ns tu si alguna vegada havies castejat, parla'ns una mica d'aquest tema. Bueno, sí que vam estar parlant i jo encantadíssim, és una cosa que em fa molta il·lusió el poder participar i formar part d'un projecte com aquest i és una cosa que m'agrada. I bueno, no he castejat en si mai, diguem, he fet més d'analista i l'única experiència o així més professional que vaig tindre va ser amb Cabra Maravilla en un torneig de Corea. Però bueno, sempre des d'un punt més analític, no? Per aportar una mica la visió que tinc del competitiu i del nivell pues, màster o així de League of Legends. Però bueno, sí que a poc a poc, pues, si m'aneu deixant algun moment així, el que sigui, per intentar pues, castejar un mínim, espero que el xat sigui benèvol amb mi, però ho 100%. intentarem, ho intentarem. Jo encantadíssim, jo encantadíssim, sí. Són bona gent, són bona gent. Sí. Aquells que tenim per aquí el xat, aquesta comunitat. I bueno, clar, nosaltres també vam començar ara farà cosa d'any i mig a castellà. I clar, no sé si tu has parat a pensar, però clar, nosaltres hem mamat molt d'eSport en castellà, molt dels ítems de LoL en castellà, les Sí. accions. Com tens pensat preparar-te o com t'ho faràs per fer aquesta transformació i el que sempre has fet en castellà, ara haver-ho d'aplicar doncs al català? Jo és el primer que em vaig donar compte i és el primer que vaig pensar. Té que ser molt complicat i tens que soltar cada castellana. Bueno, que a vegades ja no hi ha més, no? Perquè dius, ostres, És el context, aquest no pots ítem o el fer-hi que més. sigui, clar, i vius amb el LOL com a molt en castellà o en anglès i si ja moltes vegades pues, fem lo típic de dir la farmejada o el que sigui, no? Aquests termes anglesos que els adaptem com podem al castellà o tal, pues, bueno, al final agafar una mica de ritme, agafar una mica de soltura i anar provant, no? I pues, bueno, mullar-te, equivocar-te i pues, bueno, intentar mentalitzar i fer el canvi de xip. Que també passa moltes vegades, no? Amb companys que parlen normalment en català, estem jugant en directe i li dic, ei, hablamos en castellano que estoy en stream, no? I se'm fa igualment molt difícil parlar amb companys que són de parla catalana com jo i que normalment parlem en català, parlar en castellà, doncs se'm fa complicat. Bueno, però poc a poc, sí, al final és el que diu el Hop, hem mamat tots aquí del Sí. castellà i, bueno, estem tots mal acostumats, bueno, mal acostumats, no, acostumats i bueno, toca canviar una mica de perfil i tal. Canviant també una mica la tensió de l'entrevista, tio, tinc una pregunta. Sí que és veritat que ens ho has dit, que t'agrada Burgot, però, i tal, però no se't fa, m'és igual el champ, realment, però no us entenc els OTPs, tio, no us avorreix jugar sempre el mateix personatge? Bueno,
És que quan puges de nivell, o sigui, diguem que arribes a tocar màster, o ja arribes a tocar un màster de 100, de 150 LPs, o que sigui, o veus jugadors Grandmasters, Challengers, pues, tots els matchups que tenies apresos, aquesta gent que t'enfrentes i t'aprens les males costums d'un Shen, d'un Shen player, d'un Darius player, Camils, doncs et tornen a ensenyar noves lliçons, no? I et canvien el matchup al 100%, et canvien la línia al 100%, perquè jo sempre dic que el més difícil és treure els mals hàbits, que quan estàs a diamant baix aprens a jugar contra Rivens, que la tercera Q sempre el salt, et tiren a la cara i les pots castigar perfectament, una Riven Master o així ja estarà resabuda i no ho farà, no? I llavors és com a... no et deixen abusar com abusaves abans, perquè ja t'has tornat més bo, però per això t'enfrentes a gent més bona, i llavors te les fan pagar cares. I és com tornar a aprendre a jugar al LoL una altra vegada i una altra, a mesura que vas pujant. I és lo bonic, bueno, almenys jo és el que ho trobo bonic. Sí que és una mica, pot ser, de masoquisme, però a mi se'm fa molt divertit. És com un programa de matemàtiques que, pues ara li fiquem, jo que sé, una segona part, i ara una tercera, no? I és com, no és tan simple i al final és el que t'agrada. També un dels nostres companys casters li agrada bastant el personatge d'Urgot. Tu com a bon OTP, quins tips bàsics, o ja no només pel nostre company, no, sinó per tota la gent del chat, quins tips bàsics o així que hagis après de tant jugar a Urgot podries donar, va, als nostres seguidors? Uf, jo és un campió que recomano moltíssim a Elo Baix, sobretot perquè és un campió que en si està fet per aguantar i tindre una fase de línies molt dolenta, però sí que a Elo Baix, doncs, pots jugar-lo inclús d'una manera agressiva. I és un campió que té un creixement, un snowball molt, molt fort, i pots utilitzar l'habilitat més característica, que és la E de l'escut, no? Però a part de la R i de la definitiva, que és el mític Pinchito, doncs, que de normal, amb un hero decent, l'utilitzaries de forma defensiva sempre i reactiva per defensar-te i castigar els falles del rival, doncs a Elo Baix la pots utilitzar per iniciar, per proposar coses i tal, i és un campió molt bo. A mesura que vagis pujant, simplement entén més que és un bueno, que és un campió que està fet per estar tranquil els primers nivells, que és un campió que ho passaràs molt malament, i a partir de ja el nivell 10, 12, així, és quan ja pots començar a proposar coses i fer-te respetar. Però fins llavors és abraçar la torre, conèixer el terme que és el més important, que és el freeze, i davant de torre frisejar com un pobre desgraciat, com de Mallalla. Com un malalt. Sí. I no tens més, o sigui, és aguantar i aprendre moltíssim de manejament d'olejades. Sí, és una mica estrany deia aquest terme en català, però la veritat és que m'ha agradat molt escoltar-te. O sigui, has analitzat més que el Hop en tot un any, en 10 minuts. Així que, no sé. Perquè parlo d'Urgot. Bueno, igualment, Saiyaman, que és un plaer tenir-te per aquí i a sobre comptar amb tu en un futur, i que a sobre puguis comentar-nos bueno, el teu parell, el que tu opinis i els teus coneixements, que aportis els teus coneixements a la gent aquí, que ens agradarà moltíssim tenir-te en un futur. I bueno, haurem de despedir l'entrevista, per desgràcia, perquè tocarà arrencar amb el següent partit, però com dic, Saiyaman, tot un plaer tenir-te per aquí. Espero que vagi molt bé a l'estream i també jugant l'Urgot, i ens veiem en un futur. Moltes gràcies, el plaer és tot meu. Merci, de veritat. Fins ara. Adéu. Ara, que vagi bé. Per cert, que hem deixat pel chat el canal d'ell, no? Així que entreu, doneu-li follow, doneu-li molt d'amor, streamer d'aquí, de Lleida, i que a més ens acompanyarà al llarg de la setmana en diverses partides, eh? Sí, la veritat és que sí, anirem veient, hem de fer cosetes. Farem una pauseta per estructurar-nos tot, o sigui, m'ha encantat escoltar Saiyaman, o sigui, he dit la broma del Hop, però la veritat és que ha analitzat molt bé, m'agrada com parla i ostres, el tio diu, ostres, no he fet massa això, bueno, el tio controla, així que ja l'escoltarem en un futur, que era aquesta també la notícia, que a partir d'ara estarà amb nosaltres i bueno, sobre també pues, l'entrevistem, que fem aquestes entrevistes gràcies a Òmnium, així que això, seguim amb una pausa i tornem en res, nois. I tant, perquè sap què? El millor de la vida és estar viu.